Aquesta temporada, la cria en captivitat de la trenca al Centre de Fauna Vallcalent ha estat tot un èxit. Allà és on s'anellen els polls, un pas imprescindible per poder-los identificar en el futur. Un cop preparats, es traslladen a una gàbia d'aclimatació en una finca propera a Lleida, on passen uns dies adaptant-se al nou entorn. Finalment, arriba el moment més esperat: l'alliberament. És aleshores quan els experts segueixen de prop els seus primers vols, observant-los amb prismàtics i controlant els moviments gràcies a l'anella. A finals d'estiu emprendran un viatge llarg i ple de reptes: la migració fins al sud d'Àfrica, travessant Europa per l'est. Confiem que amb la primavera, moltes d'aquestes aus tornin a la zona i contribueixin a recuperar la població d'aquesta espècie tan amenaçada.